Segons el padró d'habitants residents a l'estranger, de l'any 2012 al 13, el número de catalans residents ha augmentat un 9,36%, situant-se en 203.250 persones. D'aquest total, un 24,42% tenen entre 15 i 34 anys, estem parlant al voltant de 50.000 joves, i l'augment de joves residents a l'estranger respecte al 2012 ha estat de 4.663 persones, un augment del 10,14% si ho comparem amb l'any 2009. Pel que fa als increments des de l'any 2009 de joves residents a l'estranger per províncies, el més acusat el trobem a la província de Girona amb un 54,27%, seguit per Barcelona amb aquest 44% que comentàvem abans. I on van tots aquests joves que marxen fora de les nostres fronteres? Doncs principalment un 42% ho fan a Europa, per la proximitat, sobretot a l'hora d'agafar un vol per poder visitar les seves famílies i també doncs, per una mica per la cultura europea de drets socials i laborals que hem tingut al llarg dels últims anys. Des de l'Avalot pensem doncs, que no ens podem permetre el luxe d'aquesta fuga de talent, perquè aquesta fuga de talent és totalment indispensable per poder fer el canvi de model productiu que el país necessita per tirar endavant. Nosaltres des de l'Avalot a vegades ens preguntem doncs, aquells joves que van començar a treballar quan porten més d'un any treballant, perquè pensem que l'atur de llarga durada també ha augmentat un 18,8% entre joves de 16 a 29 anys. Quan un jove fa més d'un any que no treballa, doncs també es creen uns efectes psicosocials de la crisi, el que parlem nosaltres de depressions, estrès, frustracions i sobretot aquesta manca de perspectives de futur que són els que d'alguna manera els joves els motiva per marxar del nostre país. I sobretot perquè ja pensem que l'atur juvenil ja no és un problema només dels joves, sinó és un problema social i que hipotecarà tot el futur del país. Una mica a moda de conclusió, doncs això, no? Des de l'any 2009 fins a l'any 2013 s'han incrementat el nombre de joves emigrants a Catalunya un 42,46%. Per tant, Catalunya ja som una comunitat que exportem mà d'obra qualificada a la resta del món. Un 15,5% dels llocs de treball que s'han destruït l'any 2013 han estat ocupats per gent jove. Per tant, serà molt difícil de refer tots aquests llocs de treball. Un 40% dels joves està fent una feina per sota de la seva qualificació. El 18,8% dels joves es troba en situació d'atur de fa més d'un any. A l'administració li demanem orientació i assessorament per joves, però no només assessorament com ja s'està fent al SOC o a la xarxa d'emancipació juvenil, sinó també en recerca de feina. Vull dir, necessitem mitjans econòmics, mitjans de més persones per donar servei doncs, a tot aquest col·lectiu per assessorar, per poder iniciar la seva vida i la seva trajectòria professional.